La maleta de Carles Buïgas. Una vella maleta. Aquesta és la primera impressió en mirar la maleta de Carles Buïgas. Una maleta de fa temps, que et fa pensar en temps antics. Una maleta qualsevol que avui podries trobar en oferta als encants, estesa a terra sobre un llençol, envoltada d'altres objectes passats de moda, que ja no encaixen amb els colors i les formes del món d'avui. És de cuir fosc, els acabats es veuen desgastats pel temps, la tanca segurament està encarcarada o balla massa, d'haver-se obert i tancat tantes vegades. Però això sí, sembla sòlida. S'aferra fermament al voltant del contingut que van deixar al seu càrrec, protegint-lo fidel i perseverant. Sembla disposada a continuar batllant-lo per sempre. La maleta prou sap que dins hi té un tresor i que la seva feina és custodiar-lo, ni que el seu amo ja no sigui aquí per poder obrir-la. Jutjar aquesta maleta vella i gastada per fora seria com jutjar un llibre per la portada, perquè igual que el llibre, a dins hi guarda un univers. Si amb gest suau i mans curoses decidíssim obrir-la, alçant la tapa com qui obre el cofre del tresor, a dins hi trobaríem tot de petites plaques de vidre, quadrades, ben endreçades una rere l'altra, en vàries fileres. Esperen, tot fent cua, pacients. En Buïgas va fer imprimir, en cada un dels cristalls, la imatge de les seves obres. Les que ja havia realitzat les va imprimir en foto, les que estaven encara per crear, en dibuix. Cada placa de vidre és com la pàgina d'un llibre que t'explica una aventura sencera. Hi ha diverses plaques que ens parlen de les fonts de Montjuïc, majestuoses i espectaculars, tal com eren abans que la postguerra decidís que un dels càstigs sobre Barcelona seria destruir gran part del que en Buïgas havia creat inicialment. Abans, de nit, Montjuïc es convertia en un món a part, fet de circuits d'aigua i llums de colors, la més preciosa i fantàstica creació del món sencer, deien diaris de Nova York. Un espectacle que ja només resta a la memòria d'algun avi, a les explicacions dels llibres, a les fotos que se'n guarden, i al minúscul dibuix del vidre que descansa dins la maleta, que sembla voler expressar, en 10 centímetres quadrats, la grandesa que hi havia en aquell ball d'aigua i colors. Els vidres també ens ensenyen altres projectes. El gran vaixell teatre que havia de navegar pels rius de Nova York, il·luminant les aigües amb llums de colors, tan extravagant com aclaparador. Al final no va poder ser. Tot i que en Buïgas va prendre la seva maleta màgica i se'n va anar a veure món, buscant com realitzar les seves obres, sovint no va tenir massa sort. La vida li posava difícil. Molts projectes no es van acabar realitzant, tot i que va vendre la seva torre de Cerdanyola i tot el que tenia per invertir-ho en fer realitat les seves idees. Va morir a Cerdanyola. El meu avi, que ara tindria més de 100 anys, explicava que els darrers anys el Carles Buïgas passava la tarda al bar Salla, davant l'estació de tren de Cerdanyola, i que si li parlaves de les fonts no podia evitar trencar a plorar. Me l'imagino, assegut a la cadira del bar, potser amb una jaqueta vella, potser amb un barret, el colze recolzat a la taula de fusta, la mà tocant el got de vidre. Crec que als seus peus, com un gos fidel, hi faltava la seva preuada maleta, que embolcallava una mostra de tot l'art que li bategava dins, cavalcant-li per la sang. Anys després, tota aquesta història s'ha anat arrugant com la pell dels savis. S'ha anat fent llunyana i polsegosa. Però brota i reviu des de dins d'aquesta recuperada maleta, cada cop que algú en descobreix la història. Quantes coses hi caben en una maleta? Tota una vida d'obres, tot de camins per emprendre. Quant d'art hi cap en una ment que sap desencadenar-se i ser lliure, en un cor que s'atreveix a explorar, en unes mans que no descansen de fer i de crear. Que obrir aquesta maleta sigui com obrir un llibre que ens té guardat un viatge únic, emocionant i viu. Que ens recordi que l'art ha de ser, sempre, el batec incansable que ens porti a crear un món més bonic, més humà i més sentit per tots.